I per últim, esta setmana, pregunta obligada, estem en el segon any del que era l'edificant, aquell que es va anul·lar. Havíem d'estar ja en plenes obres, però en l'acte de lesivitat que van aprovar el Partit Popular en el suport de Vox es va anul·lar i, per tant, no van començar les obres que estaven previstes. Eren una sèrie de justificacions una mica i peregrines. També som conscients que hi havia una reunió en educació que no s'ha fet. Ens agradaria saber per què. Ahir Benicarló va sortir en massa, els diferents ciutadans, comunitat educativa, representants polítics vam estar allà. I considerem que s'ha d'apretar més. Aquestes falles han vingut a Benicarló als càrrecs i la nostra pregunta és: no s'aborden aquestes qüestions? A més de portar-los de passeo pels casals, que sapiguem, no s'ha parlat d'aquestes qüestions. Se'ns va dir s'ha parlat de la carretera, s'ha parlat i de l'edificant no se parla. Pensàvem de veritat i realment que ahir, abans dels actes que hi havia programats, hi haurien moviments per desbloquejar la construcció d'aquest centre educatiu. Un ja no sap si és que el que s'estan esperant els tempos per posar la primera P de l'any que ven eleccions, per poder dir que s'ha fet alguna cosa en una legislatura en aquest municipi, però considerem que és indigne que el centre estiga com està. Allò és un perill. Algun dia alguna persona prendrà mal. L'altre dia me diuen que no baixen les persianes perquè si la baixen caurà. L'altre dia es va desprendre un tros d'escala. O sigui, si ja ens va donar temor quan vam visitar el centre el dia que va vindre aquell senyor que ja va dimitir al càrcel, és que la cosa està pitjor que mai, està molt pitjor. Considerem que no és un caprici, és una necessitat que ahir la comunitat educativa, tots els grups i molta gent del poble va reivindicar. Prenguin-se-ho seriament. La nostra pregunta és: quines mesures de força tenen previst adoptar des del govern per fer realitat quan abans el centre educatiu? Gràcies.